Aquest any han tornat a créixer les flors i hem vist que no era com els anteriors, boscos plens de colors, bèsties juguen sense pors, llacs flueixen per les valls sense pressa amunt avall. No hi ha Jordis, no hi ha Leies, només dracs i unes abelles, però hi ha somnis i orelles per sentir-nos vius i Porto 40 hores llegint Bartomeu. Te digo tú. Mira, Pau, mira què tinc. Mira que tu vas trencar. Mira què tinc aquí. Tu vas trencar. Jo el tinc a una caixeta. Aquesta del viatge de Sevilla. Va, ràpid! Sevilla tiene un color especial. Com diria algú Prova, que no vingui? Dijous 26 de maig, 1:45 del matí. Més alt, més fort. Sí, més alt, més alt. Aquí, al balcó il·legal d'Escola Pia Nostra Senyora. Iniciem la millor pel·lícula de la història del cinema en la categoria de blocs de l'estiu. nois, ho està dient. Va, aplaudiu, aplaudiu. Ni más ni menos, senyors, ni más ni menos. Les cares, Juan, grava les cares. Juan? Qui és Juan? Bartomeu. Bartomeu. El Juan amic invisible i el Juan Costa, president, està gravant amb la càmera. Jamón. I la seva dona li diu, les cares. Aquest Veïna, què estàs llegint? Mira, Això és culpa teva. mira, El vídeo. no vaig entendre una puta merda, no és aquest. Max, Aquest potser... jo he jugat joc. Volarà mateix, Mira. crec que no. Pau, poseu-vos esquenes. Bartomeu. Max, posa't esquenes amb el Pau. Què? Mira, és molt guai aquest joc. Mira, d'esquenes. D'esquenes. Bueno, però espera, Marc, ai, Vika, t'he agafat la... La gràcia és... 2012, Jo diré una cosa, vale? Si vosaltres creieu que la resposta sou vosaltres, feu així. Què? Mira, Max, mira. És joc com molt de pensar en tu mateix, no? Si jo dic, imagina't, qui és més assonadat, vale? Si tu creus que ets tu, fas així. Si tu creus que és l'altre, així. I la cosa és que heu de... Fer així o així. No, així, tu, així, ell. I la cosa és, si no encerteu, canvia de persona. Sembla. Vale. Qui és 3 més... megabytes per hora. Qui és més empàtic? A veure, fes... Max, fes... Max, fes. Molt bé! He sortit jo? Sí. Vale, però Una persona. La cara de fàstic que ens estàs fotent, em fa molt de fàstic. Però és que tu creus normal que ens ha d'explicar? És que és la popu dels 2000 del high school, saps? Qui és més gelós? Estàs sentint els dos, no? Vale, sí. Era bastant... Qui és més puntual? Tio, vaya pregunta. Sí, perquè els dos són pitjors, però últimament, Batllori, últimament. Últimament, vale. Però, Molt bona. però que consti que jo hi ha hagut cops que he quedat amb tu i t'he hagut d'esperar una estona excessiva. Sí, Vale. també et dic que ja estava a casa seva, eh? No Clar, sempre, que és molt no fàcil, sempre. és molt fàcil. Qui? És molt fàcil, està a casa teva i arriba sempre d'hora. Clar, No sempre. a mi jo també ho puc fer. Perdó, hi ha hagut cops que he quedat fora i t'he hagut d'esperar mitja hora. Qui tindria abans un trio? Qui tindria abans un trio? Vale, molt bé. Qui és el típic que es pillaria abans? Ah! Els dos? Vinga, va, que Saltes amb carafa. Vinga, va. Sí. No se'ls veu. Qui abans faria fracàs escolar? Fracàs escolar. Com? Fracàs escolar. Qui dels dos faria abans fracàs escolar? En plan, que deixaria l'escola abans d'acabar-la. Bien. Molt bé. Qui dels dos s'enamoraria abans d'un famós? Però enamorar, és a dir, enamorar total, eh? Hola, molt bé. Qui serà l'Antonio de gran? Àlex, Un error. tots sabem que tu seràs Antonio de gran. Adiós. Les preguntes de merda, cínica. Sí, he fet dos. Pilot. Ai.
We love you. M'estic trobant molt malament, me'n vaig... Ai, què fas? No, és que té la fiebre del mono. Nena, aparta. L'altre dia m'envia un vídeo d'Instagram, 3/4 del vídeo era tossint. La frase. Vaig ensenyar el vídeo. Aquest jambo que va gravar. I després m'envia un àudio per WhatsApp i l'àudio comença també. No va ser un feu. Li vaig enviar cada cop que em passava una foto, li responia amb el seu vídeo tossint. Si tornes a fer no et contestes, que sàpigues. I li vaig fer unes 5 o 6 vegades. Busco ses paraules que s'emporta el vent. Busco ses brutícies que digueres fa temps. Busco ses mentides, ses frases fatals. Busco ses ferides Sagrada Família? amagades pels anys. Busco tes mirades punxants i brutals, tes pors reprimides que se l'amor però fa mal. Busco ses històries dels llibres antics, ses frases solemnes per oblidar el que porto dins. I ara m'adono que sóc aquí sol plorant i tu tens tes mogudes, tens teus amics, tens teus amants. I ara qui Ja s'ha acabat m'abraça i el ara qui primer em dia. dirà res. Si ets tu I qui em protegia, no sé si estaràs sentint això, ni com ha quedat res, però volia seure per una estona, he comprat per pensar i reflexionar una mica sobre el dia. Ha anat bé? S'ha fet el que s'ha pogut? i he fumat fins que el meu cap Que ha desistit, estan començant coses que això no és vida, molt xules i que canviaran bastant tot. Jo estic content d'aquest tipus nou de vlog que començaré a fer ara. Espero que quedin bé. Així ja està. Estic molt content que hagi començat això. I aquí s'acaba el pilot. Espero que estigui xulo. Un mosquit. Espero que estigui xulo, la veritat. Espero que sigui xulo i així es pugui fer durant l'estiu.